Bé, ara que hem fet una petita presentació de tot el que hem estat parlant sobre la formació, jo crec que seria interessant enfocar el debat. De fet, quan el Juan ha dit que basaven la seva empresa en valors, etc., jo pregunto, no es perden aquests valors amb la tecnologia? No. Perdó, m'equivoco. No es perden, no canvien? No, mira, precisament he dit això de l'empatia perquè vaig llegir un article que un dels maldecaps dels científics és l'empatia. O sigui, i l'empatia, penseu una cosa, l'empatia segurament ha sigut, ¿sabeu? Este señor, el Darwin, que hacía el bárbaro, aquell poc conegut, no? Posterior de Trafalgar. Sembla que la teoria de l'evolució, no? Diu que és que sobrevive el más apto, el más fuerte, el más... No, pues no. Hay razones suficientes per veure que en realitat el que segurament nos ha fet evolucionar és la relació empàtica entre els individus. Amb la qual perdre això, perdre aquest tema, jo crec que és impossible, perquè el portem a la sang. Clar, però jo em referia que llavors podien sortir-ne d'altres. De valors? Sí, però sempre treballem sobre els... Mira... O sigui, la meva pregunta és, al final ens estem tornant tan tecnològic, tan màquines, el que comentàvem, no? Tan intel·ligència artificial, que de vegades me n'adono que sembla que parlis amb una màquina. De vegades literalment parles amb una màquina. Amb una màquina podràs fer... I si, un moment, no he acabat. I si jo estic fent una formació, perdona, és que si no m'explico, si jo estic fent una formació online que penso que el professor X m'està oferint certa cosa, jo estic canviant la meva forma d'aprenentatge i estic parlant amb una màquina. M'agradi o no, hi ha el professor X que m'està explicant la teoria de Darwin, com tu deies, i s'ha perdut un valor humà aquí tan gran que és que jo estic desenvolupant unes altres, com ho diria, unes altres skins, no? Uns altres recursos, unes altres habilitats que no són les que teníem abans, que no són ni millors ni pitjors, són diferents. I la meva formació, per tant, també està canviant. Sí, però això et permet globalitzar, que aquesta formació arribi a llocs que sí, que no, jo estic molt d'acord, no arribava ni era impossible arribar. Llavors hi havia gent que no tenia l'oportunitat de rebre segons quina formació, i això també és un problema, no? Perquè si la gent no està formada després... Mira, jo crec que no és una veritat d'una sola faceta, hi ha moltes facetes. Penseu una cosa, els nens, no? Perquè tinguin una maduresa cerebral important, se'ls ha de tocar, se'ls ha d'abraçar, se'ls ha de donar seguretat. O sigui, fixeu-vos una cosa, un nen amb un hospicio és que no li agrada jugar. I el joc és importantíssim per la teva estructura cerebral, per al desenvolupament. Llavors, necessitem eines. Vull dir, jo crec que no es pot dir que qualsevol... Les eines s'han d'adaptar a les nostres necessitats i no nosaltres a les eines. És evident que hi ha unes etapes que prevalecen unes sobre altres, vale. Però que això no es perdrà. Estic seguríssim que no es perdrà. Però em sembla, a més a més, que del que deia la Júlia també, una cosa és que nosaltres tinguem desenvolupades o no les habilitats emocionals que diu Goleman, per exemple, no? Que tenim tots, les tinguem desenvolupades o no en funció de la nostra manera de ser, i llavors adaptarem perfectament l'eina que fem servir per a la nostra formació. Vale? Una altra cosa és que tu vagis a aprendre això. Llavors sí que amb una màquina aprendre l'empatia serà més complicat que si ho fas amb el Joan directament. Soc un noi molt empàtic. Molt empàtic, no? Llavors, la diferència, evidentment, és... Però si un ja, el tema de les emocions o de la intel·ligència emocional, ja d'alguna manera l'ha anat aprenent a la vida en el moment de compartir amb la gent, de tenir les relacions socials que té, les relacions familiars, després sí que penso que és adaptar-se al medi pel qual t'arriba la informació a la qual tu vols accedir. En casos, per exemple, que jo m'hi he trobat de cursos i de grups que a més són avaluatius, doncs clar, la formació presencial és indispensable en aquest cas, perquè a banda que estàs donant uns coneixements i estàs fent viure una sèrie d'emocions, tu també t'has de fixar en aquesta comunicació no verbal a l'hora d'avaluar en un moment donat, no?, a nivell emocional aquelles persones. Vull dir que hi ha moments en els que sí que es fa més imprescindible, no? Jo, al final, crec que, per exemple, s'ha abusat molt de la formació online. Molt. A les empreses.
perquè ha sigut una forma fàcil de Hi ha un problema, pum. omplir 4 papers Sí. i dir, bé, ja ho hem fet, Mm. no? I donar informació de què? És igual, si al final tenen que estar ja davant de l'ordinador, fer siguiente i ja. Bueno, ja tenim feta la formació i mira que bons som que donem formació a l'empresa, no? Sí. I d'això s'ha abusat terriblement. I això fa que tingui un descrèdit i que quan tu vas a formar a un treballador, al final això ja no té un valor, no? No li donen un valor perquè, bueno, és igual, el faré igual que he fet abans, no? Bueno, ja em ficarem d'aquí davant la pantalla i ja faré. El que es té que intentar és, tant en presencial com online, és tornar a agafar aquest valor, que l'empresa entengui que la formació continuada dels seus treballadors és molt important, que coneguin els processos de negoci de la seva empresa és molt important, i això també és formació, que cadascú sàpiga com es mou tota l'empresa, perquè si no cadascú Clar, quines són les línies a seguir. Clar, però si no tenim departaments estancs que dintre d'una empresa cadascú va a la seva banda i que té que arribar a uns objectius cadascú els que siguin, i és que al costat teu estan fent una cosa que t'ajudarà molt, jo què sé, és al costat meu, no, però això és un no tema soc jo. Perdó, no? però això ja és un tema de comunicació interna, és a dir, hi ha d'haver bon rotllo entre els treballadors. Ja, però és que s'ha desacreditat molt tota aquesta banda. I l'empresa el que té que entendre és que aquesta formació també encaixa en els seus, a formar els seus processos de negoci.